Aquestes últimes setmanes, l'aspecte del Parc de Ponent de Granollers ha canviat amb la incorporació d'una passera sobre el llac. En concret, el pas creua des de la banda de la plaça de la Constitució fins a la banda de la Llera del Congost. Amb la incorporació d'aquesta passera, també s'ha condicionat un espai enjardinat. El nou pas creua el llac, on fa prop d'un any es va instal·lar una obra de l'artista Jordi Benito.